Els impostos dels que parlem en una primera instància i que apareixen en el text normatiu són sobre les emissions dels vehicles particulars de combustió fòssil, incrementant-se segons la quantitat d'emissions que produeixen, d'alguna manera tenint en compte que el transport és el 44% de les emissions i aleshores volem d'alguna manera crear aquests impostos, però també sobre, per exemple, grans establiments comercials que estiguen fora de nuclis urbans, perquè pensem que d'alguna manera han d'interioritzar les externalitats negatives de cotxes anant a comprar en zones fora dels propis municipis, ja que el que volem és promoure el comerç de proximitat i les activitats policèntriques en els municipis. També impostos sobre activitats econòmiques que generen CO2 i impostos sobre emissions portuàries en grans vaixells. L'avantprojecte, que ens agradaria que isquera en l'estiu sense que supose un acte de nocturnitat i alevosia per el tema de la informació pública, perquè sabeu que quan comença el procés normatiu n'hi haurà 15 dies per a les al·legacions i intentant que no coincidisca en agost, però sí que ens agradaria el poder córrer el màxim possible perquè creiem que aquesta llei necessita veure la llum sent en tota la seguretat jurídica que garantisca el procés, però sense oblidar que estem en una emergència climàtica i que volem que es faci efectiva quant abans millor.